gent connecta. Però... Crec que tan interessant que ha recolzat la Diputació. Bé, bé. Primer, hem de parlar del jaciment Anna, que es troba... Des de 12 de demà, haver visitat Cintons, haver conegut això... És una satisfacció també per part de la Diputació el poder col·laborar en ajudar a multiplicar el potencial turístic de Cinctorres i en general de tota la comarca dels Ports a través precisament de la divulgació, del donar a conèixer els jaciments paleontològics. I quina millor manera de col·laborar que donar a conèixer precisament entre els joves de la nostra província, perquè al cap i a la fi, i sobretot gràcies a aquest fantàstic treball que se fa per part dels paleontòlegs que li donen aquest caire científic, aquest caire cultural a les visites, això fa que pues, enguany uns 800 estudiants s'hagin pogut veure afavorits i com molt bé ha comentat Begoña ara fa un moment, pues, a veure si per a l'any que ve podem arribar a 3 instituts més i això faria que arribaré a 1.000 estudiants més.